Mira, regularment surten sortides de l'Església del Mar cada diumenge. La ruta té una duració de 2 hores 30 minuts, es visiten els llocs més importants de la història de l'Ildefonso Falcones i sobretot la part més important és Santa Maria. Com vulgui un grup, quan ho demani, doncs en anglès, francès, alemany, castellà, com vulgui. En principi els diumenges és català i castellà, perquè hi ha més demanda i durant la setmana pot ser una llengua que vulguin, s'ha de trobar un dia que estigui disponible. Depèn una mica del grup, si tenen més temps, a vegades pot ser una hora perquè van molt justos a temps, perquè estan fent un congrés i volen una cosa curteta, o més temps i es visita l'interior del museu, es visita el Saló del Tinell, es visita també la sinagoga, va una miqueta a funció del grup. Venen sobretot per Santa Maria del Mar. Sí, molts es pensen que la visita serà només Santa Maria del Mar, no ho hem llegit del tot bé, és un regal, i si després a sobte també visitem més llocs, no? Jo diria que Santa Maria, perquè arriba a ser una mica desconeguda, en segons quins casos, no és com la catedral, cada cop ja és més coneguda, però encara hi ha detalls que no coneixen, no? I després la part del Temple Romà, per exemple, la part també de la plaça del Rei, que tot i haver-hi estat, desconeixen algunes històries, algunes anècdotes. És una miqueta tot, sobretot Santa Maria del Mar. Literàries, les més conegudes, les que més faig, són l'Ombra del Vent, Ombra del Vent i Joc de l'Àngel, que és una combinació de totes dues, l'Església del Mar, en segon lloc, diria, més aviat per un volum de gent, després Barcelona del Cinema, que no és ben bé literària, però bueno, sobre fantasmes de Barcelona, que és una ruta de llegendes a la nit al barri de la Ribera i de Sant Pere, que és el barri potser més desconegut del centre de Barcelona. Suddenly